Intent Vàlid, el programa casteller de Canal Blau Ràdio. Intent Vàlid, amb Unai Estevez i Biel Juncosa. Bona tarda, què tal, com esteu? Són les 7 de la tarda i ara aquí comença el nou programa casteller de Canal Blau Ràdio. Bon dia també a tots els oients que ens escolten per altres plataformes de streaming. Parlarem de castells a la comarca i de més enllà. Jo sóc l'Unai Estevez i amb en Biel Juncosa, que el tinc aquí al costat, serem els presentadors de l'Intent Vàlid. En aquest viatge ens acompanyaran també en Marco Fuentes, en Pol Martínez i en Lluc Moncada en les seves seccions. Després els escoltarem. Biel, què tal, com estàs? Preparat per començar aquesta aventura? Sí, molt bé, molt nerviós per començar també el tema retransmissions en directe, que avui hem fet la primera, però totes les que venen, i el programa ràdio. Sí, hem fet retransmissions, hem de fer retransmissions i tenim una temporada llarga per endavant. Què et sembla si comencem amb la primera part del programa, que tenim un gran convidat que ens espera avui aquí, als estudis de Canal Blau Ràdio? Perfecte. Doncs som-hi, comencem. Intent Vàlid, el programa casteller de Canal Blau Ràdio. La temporada per a molta gent va del mes d'abril al mes de novembre, però a l'hivern també hi ha castells. No és a places històriques ni a places que estan plenes a vessar, però són diades també molt importants i més del que pot semblar pel fet casteller. Són les diades universitàries. I tant, i per parlar d'aquest món hem portat ni més ni menys que un casteller universitari. No és un casteller qualsevol, estem parlant d'un individu que abans d'entrar a la seva colla castellera universitària no havia pujat mai sobre cap persona i ara carrega les seves espatlles ser un dels grans castellers i el titular de molts castells de la seva colla. Membre dels llunàtics, inamovible a tots els castells, ho fa tot i tot bé. Avui amb nosaltres tenim el Jan Castells, més conegut com a Safon. Bona tarda. Molt bona tarda, què tal? Començarem amb una entrevista, però abans de començar, abans de cada entrevista, farem un joc amb el convidat i és en 30 segons a veure qui pot respondre més preguntes. Et sembla que comencem? Durant tot l'any tindrem diferents convidats i has de lluitar per ser el millor, eh? El primer has de lluitar per ser el millor. Al final de la temporada castellera farem... Soc la vara, de moment. Sí, de moment, primer, en algun moment de la temporada aniràs primer, perquè ets l'únic. Bueno, ja és algo. Doncs si et sembla comencem, fiquem el temporitzador i comencem. Vinga, va. Primera pregunta, posició preferida que no sigui la teva? Agulla. Una posició que no t'agradi gens? Crossa. Una colla universitària que no sigui la teva? Bergans. Una colla convencional a la que t'agradaria anar a provar? Nens del Vendrell. Una colla que no t'agradi gens? Trempats. La teva colla preferida de la comarca? Bordegassos. Un càrrec que no acceptaries mai? Tresorer. Un càrrec que sí que t'agradaria acceptar? Vicetresorer. Un referent casteller? L'Unai. I temps? Sí, home, com que l'Unai? Home, m'ha sorprès això, eh? Unai Estevez. M'ha sorprès molt això. Bueno, Quan hem fet? 9 preguntes. No, bueno, bastant bé. Molt bé. Sí. Primer de la classificació, Sí, de moment sí. Ja hem sentit, que no m'he inventat res. No, molt bé. Molt bé, per començar, comencem l'entrevista. Safon, Endavant. estàs nerviós, tu? Curiós, estic, ansiós. Per començar, vull que et presentis, perquè sí, hem parlat que ets d'una colla universitària, que no has fet castells mai abans de la colla universitària. Mai, de fet, jo sí que sempre segueixes, no? Una mica, perquè surt a TV3, tu veies, vinga, pues han fet història tal, però jo no enteré de res. El que passa és que, clar, jo veia castellers i era com, mira, estos perroflautes, saps, de no sé què. És així. Llavors, quan vaig venir aquí a la uni, pues amb el grup, tal, vam ser la primera fornada de llunàtics molt heavy, perquè llunàtics, bueno, tu has escrit amb algunes cròniques i és cert que després del Covid es va destrossar la colla. I vam ser una fornada molt heavy, vam entrar 60-50 persones, a part molt enxitxades, d'elles molta gent que no teníem ni puta idea del que eren els castells, jo un d'ells, i puc dir paraulotes? Sense traspassar la línia vermella, sí. Vale. No traspassar la línia vermella. Perdó, que m'expresso així, ho sento. I sí, i l'any passat, més de lo mismo. Llavors, també cert ritme que hem pillat ha sigut per això, perquè molta gent que no havia tocat mai els castells
de repent tenim un interès i unes ganes de fer coses i aquí estem. Ara mateix, quin és el teu paper a la colla? Ara mateix estic a la tècnica tocant, no m'agrada mai tenir un càrrec, una obligació, perquè jo faig moltes coses fora. Llavors, si un dia no puc anar a assaig, si un dia no d'esto, no vull tenir cap obligació de fer-ho, però, o sigui, jo quan faig alguna cosa ho faig al 100% i m'encanta poder ajudar en lo que sigui i de moment estic aquí, estic a tècnica de troncs, de moment. Molt bé. Espero poder seguir allí i, bueno, donar opinions de lo poc que sé, donar... Sobretot empujar la gent, o sigui, com es diu? Motivar, no motivar, però... Sí, bueno, com diríem mica... en castellà, alentar, no? Exacte, exacte, sí, com... Sí, o sigui, donar suport i bueno, suport moral també, a part fora del físic, no? Sí, també, jo penso que sí. I sigui on sigui del castell, o sigui, si estic a baix, sí que heu dit, ara m'has dit, m'heu inflat molt, però vull dir, jo, sigui on sigui el castell, ho donaré al 100 sempre, com ha de ser, i al del costat l'ajudaré igual que com si tinc a un segon o tinc una altra agulla al meu costat. Val. I ja endinsant-nos una miqueta més en el que ha sigut aquest any de Llunàtics, Sí. ha sigut un any força bo. Heu descarregat 2 5 de 6, el segon i el tercer de la vostra història, i un 4 també, el 4 de 6 amb l'agulla. Sí. A nivell personal, tot això com ho has viscut? A nivell personal trobo que és grandiós, sobretot per la feina que s'ha fet, el sacrifici que ha fet molta gent i el que ha costat. També et dic, els 2 5 de 6 són els 2 castells que millor hem portat durant tota la temporada. Et diré això, però perquè s'han treballat, s'han currat, ens els hem cregut i considero que el que tenim, o sigui, l'èxit que tenim ha sigut espectacular, però també trobo que ha sigut la millor temporada dels universitaris en general. I això es pot veure, hem quedat antepenúltims a la classificació, que no s'ha de medir per això mai. Però... El baròmetre, no? Diguem, exacte, perdona, el el baròmetre, però a nivell llunàtic, d'on venim i les expectatives que teníem les hem superat amb creces. O sigui, ha sigut espectacular. Sí, com a data així curiosa, Biel, si em permets, a les colles universitàries hem passat de començar el curs 24-25, que només hi havia 2 colles universitàries, si no m'equivoco, que eren Ganàpies i Arreplegats, i al cap d'aquest curs s'han convertit 3 colles més, o sigui, un total de 5 s'han convertit. 3 s'han convertit en colles de 8 i han passat a ser de 2 a 5 colles de 8 universitàries, perquè els pataquers a la Rovira i Virgili de Tarragona, els marracos a la Universitat de Lleida i els bergants del campus de Terrassa han fet Castella de 8 per primera vegada a la seva història. És una dada... Correcte. S'ha més que duplicat el nom de colles de 8 universitàries, que sí, que són 3 de 8 en folre, no és net, però té molt de mèrit. Escolta'm, el calendari de les colles de les universitats és molt diferent al que molta gent coneix, no? El tradicional, no? És un sprint. Com funciona? Vull dir, com són les diades, com funciona? Hi ha diades de tram, hi ha diades fora de tram. Sí que ho escoltem, això, però no sabem exactament com és. També és una dinàmica diferent, no? És una cosa més desenfadada, no? Podríem dir. Sí, jo parlo perquè és l'únic calendari que ho conec. És això, clar, jo no puc dir-te com és el calendari convencional, però el que trobo és que, per lo poc que sé, és com més un sprint. Els últims 4 setmanes de curs, com aquell que diu, ens anem com per semestres, no? Per quadrimestres. I és un sprint final. Són l'últim mes, les últimes 4 setmanes, diada cada dijous. I ara estem fent lo dels diades d'UPC. Aquest any hem tingut macrodiada de Ganàpies, Això és fora d'aquestes 4. Exacte, fora d'aquestes 4. Però són molt puntuals. L'any que ve suposo que es repetirà la macro de Baix, que va ser la meva primera diada, va ser molt maco, fa un parell d'anys. Sí. Però les fixes és això, són els últims 4 entre novembre i desembre i abans de Nadal. Les últimes 4 del curs, clar, és que es mouen els cursos, i les últimes 4 de la segona part del curs, com aquell que diu. Esteu pràcticament un mes abans assajant, o un mes i mig o 2, possiblement. Quant temps més o menys assageu abans d'aquest tram? Quan comenceu a assajar al setembre, podríem dir? Sí, quan comença el curs ja comences. Llavors, fins al desembre, que es fa una parada, i potser arrenqueu el febrer o a mitjans de gener, no? Potser el segon, diguem, la segona meitat de les diades. Quan tornes al curs, tornem al gener, passat exàmens del gener, potser al segon tram comences més tard, mitjans de febrer, quan tornes de vacances, i llavors ja, clar, és molt diferent, suposo, perquè tu penses ja en una diada que tindràs al cap de
un mes i mig, 2 Sí. mesos. I llavors pues, et dona... És putada, perquè sobretot quan entres al setembre et ve una fornada de gent que no sap que has de formar i és molt diferent, o sigui, no comptes amb la mateixa alineació cada any. Hi ha moltes coses, moltes variables que canvien i trobo que també és la gràcia, no? Una mica d'això, és una entrada molt heavy per molta gent al món casteller. Jo en soc víctima no, però en soc... Lo comparto. Sí, sí. I trobo que està molt bé i bé, part d'aquest èxit que ha tingut totes les colles és això, és que tota aquesta gent que va entrar ara ja té una mica d'idea i totes les colles han pogut pujar, o sigui, han fet una estirada molt, molt gran. Sí. Em sorprèn a mi, sobretot, el fet, ho comento amb el Biel, tu ets casteller convencional, em sorprèn el fet, no?, de que siguin molts mesos d'assaig, pràcticament més temps d'assaig que d'actuacions. És sorprenent, això. Tenim més preguntes, no? Sí, bueno, jo, dintre de la pregunta aquesta de com funcionen les colles universitàries, també m'agradaria que m'expliquessis una cosa que, clar, jo com a casteller convencional, jo vaig a la plaça, faig castells i me'n torno cap a casa. Com funciona el postdiada dels castellers universitaris, les animacions, les festes... És espectacular. O sigui, per mi, abans quan entres, que dius, hòstia, els castells, tal, no els vius tant com jo, per exemple, jo ara. Jo als castells és algo impressionant, és per lo que vaig a plaça. Però és no l'excusa al principi, perquè, bueno, depèn de la persona, sí que és l'excusa, és una llàstima, però és una de les coses que més et crida. L'animació és una segona competició, com aquell que diu, i tu passes molt bé, les festes són espectaculars, hi ha molt bon ambient, això sí, perquè comparteixes moltes coses amb la gent que hi ha allí, és gent més o menys de la teva edat, amb molts comparteixes interessos, llavors és un molt bon ambient de festa. En poques festes he estat que la gent no s'ha fotut a hòsties i a Castellers ningú ha tingut un problema amb ningú, menors, però, o sigui, és molt bon ambient de festa, les animacions, bueno, és un altre món, és una bona part dels castellers universitaris. I una subpregunta d'aquesta és, sense comptar la de Llunàtics, per tu quina és la millor animació que hi ha? Hòstia, bueno, a veure, l'animació, tu te l'has de fer, l'animació. Si vam anar, l'última va ser a Trempats, em va semblar una molt bona animació, però perquè ens la vam fer nosaltres, aquella animació. O sigui, va ser espectacular. Però jo no he estat a Marracos, tothom diu Marracos, tal, i Ganàpies tampoc he estat, llavors diré la de Bergants del tram passat, que eren 900 persones. I va estar molt guai, la vam guanyar i va ser... M'agrada molt perquè impressionant. Parles com... Ara sí, no, jo tècnicament tampoc en sé tant de castells, d'animacions, tecnicismes... Jo abans de que sabies el que era pujar un castell, jo animacions ja les practicava i no ho sabia. Llavors, clar, tens aquella carrerilla, saps? Que bueno, hi ha gent que ha d'agafar el ritme. Un bagatge ja tenies. Jo el ritme el tinc, llavors és això, ara aquí puc demostrar el ritme. Exacte. I ja que deies això de que hi ha molt bon rotllo, hi ha molt bon ambient entre les colles, una altra pregunta que teníem aquí és com és la relació entre colles universitàries? Perquè entre colles convencionals hi ha bon ambient moltes vegades, però sí que és veritat que hi ha colles les quals tenen rivalitats. A veure, hi ha gent que es pren molt en sèrio les colles universitàries. Jo sóc un d'ells, perquè jo entenc... Jo, per exemple, ara tinc convencional, jo estic al meu poble, estic amb els Fargats, però... Hi ha el Pallars, no? El Pallars, exacte. Sí, és una colla bastant nova, no? Bastant nova i gens ficada en el que és el territori, gens ficada en el Montbrió Castellers. Estem no lluny de la zona tradicional, lluny de Catalunya en general, m'entens? Llavors és... Bueno, costa arrencar, però hi estem i a veure què farem. Bueno, hi ha projecció, hi ha coses. El que estàvem, de la rivalitat, no? I coses així. Perdona. Crec que és més difícil perquè la gent allí va molts a passar-s'ho bé. Llavors els més hooligans potser es baixen una mica, però és això, potser és més quan està a prop, saps? Pues, jo què sé. Ara sí que hi ha hagut un lío, no? Allò ha sortit d'escargolats, que venen, pues, es porta una mica malament amb Trempats, una mica malament amb Azus, perquè conflictes d'interessos, jo crec que és molt menor, no es pot equiparar amb, jo què sé, el bif que teniu amb Sitges Bordegassos, no bif, però la rivalitat, diguem-ne, no va tan enrere, trobo, i la gent al final va ja passar-s'ho bé, ja és gent molt nova i jo crec que, bueno,
sempre guanya el bon rotllo. Sí, hi ha el Pot típic- haver-hi mal rotllos, però... Suposo el típic pique, però després Sí, exacte. l'animació... Tot... L'animació tot Exacte. és festa. Bueno, l'animació surt, que a mi un griat em va dir l'animació, lo del 3 de 7 llunàtic, tal, però després que griats tampoc poden parlar gaire, m'entens? Però, o sigui, no... Coses menors, molt menors, que no arriben enlloc, que no passa res. Bueno, i també una cosa que he estat veient aquests dies, el del Twitter, que ara també s'ha ficat molt de moda per Twitter, bueno, per X, Sí. Bueno, entre sí, les Twitter. colles, dir quatre coses després de les diades. Quan estàs darrere d'una foto de perfil que no surts tu i un nom que no és teu, es parla molt. Sí. Això és el que diré. Jan, bueno, Digue'm, perdona. Safon. Com vulguis dir-me. Vale. És el teu segon cognom. El meu segon cognom, Vale, correcte. està prou bé. Volia preguntar-te, hem d'anar acabant la teva part del programa, llavors, si pot ser breu, millor. Com vulguis. Ja has parlat de la Jove Sitges, has parlat dels bordegassos, has parlat també... no hem parlat, però també està aquí a prop a la colla dels castellers al Foix de Cubelles. Creus que el fet de la colla universitària a la comarca com el Garraf, que té 3 colles actives, té també els castellers de les Roquetes, i que hi hagi molta gent de fora que estudia aquí, que viu aquí, pot arribar a ajudar les colles locals a progressar molt o no creus? Sens dubte. O sigui, jo trobo que hi ha gent... Jo mai m'havia plantejat de viure aquí, per exemple, Vilanova. Vilanova m'ha acabat encantant. Jo tinc clar que de gran vull viure a Tremp, si el món m'ho permet, però Vilanova és un lloc que he trobat molt bé i no dec ser l'únic. I al final on estudies, molts cops és on trobes. I, per exemple, hi ha gent de Mallorca que s'ha ficat a Bordegassos que està estudiant aquí. Sí. És algo... Bueno, és una entrada molt heavy per colles i al final si t'acabes quedant aquí pues, acabes entrant a les convencionals d'aquí. Però com les d'aquí, si tu descobreixes els castells a les universitàries, potser que és a la colla d'aquí o potser te'n vas a on visquis i dius, hòstia, m'han agradat els castells, doncs pues, a la convencional d'allí. Sí. És una... Mira, hi ha gent a convencionals que critiquen les colles universitàries i jo trobo que ho han de veure més com una aliada, que hi ha molta gent que entra en aquest món per les universitàries i és una entrada molt heavy de castellers. Sí, ha ajudat molt, jo crec, al món castellà en els últims anys aquesta pujada de nivell de les colles universitàries i l'interès. Acabem ja o Sí. tens alguna pregunta? No. Doncs Jan Castells, entre cometes, Safon, gràcies per haver-nos acompanyat avui. Vale. Ha estat un plaer tenir-te al nostre primer programa. Ens seguirem veient a les diades de Llunàtics, no? Espero i espero veure's a tots allí. Doncs que Vestits- vagi molt bé vestits de el l'Omega. següent tram. Sí, que vagi el següent tram perquè ara serà el moment de l'entrada de castellers nous i de fer formació. Allò és lo guapo, sí. I ara passem ja a la segona part del programa, la tertúlia, amb el Marco. Som-hi! A la 100.4 també parlem de castells. Cada dimarts a Canal Blau Ràdio, Intent Valley. Després dels mesos d'hivern i dels primers assajos, les places tornen a omplir-se d'estructures humanes, de camises i de moltíssimes emocions. Un cop hem superat el temps de retrobaments i de nous objectius que posaran a prova la tècnica, la coordinació i la capacitat de cada colla, entrem en matèria i ens preparem per afrontar els mesos més importants de la temporada 2025. Així que soni les gralles a l'estudi de Canal Blau, perquè aquesta tertúlia queda en un intent vàlid. Intent Valley, el programa casteller de Canal Blau Ràdio. Ara que ja hem vist els primers castells folrats i de 9 pisos, analitzarem les colles més destacades del territori i del que ens han ensenyat, del ritme d'enguany i com afectarà això les diades més importants del panorama casteller, que cada cop estan més properes. I ara comença el temps de concretar i de pujar la marxa dels assajos. Dit això, diumenge vam ser a la diada de les colles campiones de concurs, la primera diada més seriosa de la temporada. I, per tant, per parlar d'això, està l'Unai, està el Pol, està el Biel i està el Lluc, d'acord? Hola, què tal? Què tal? Bones. A mi ja m'heu escoltat abans i el Biel també. Entrem aquí a les bones. Sí, hem entrat als bons aquí al programa, no? Què hem de debatre? Bé, Marco, Entrem què en ens has- matèria? Sí, què ens has Som-hi, preparat? Vinga. Ja sabeu, diumenge, Colla Vella dels Xiquets de Valls, Colla Joves dels Xiquets de Valls, Vilafranca i els nens del Vendrell.
Quina valoració feu de la diada? Qui comença? Tu mateix, si vols, tu. Aviam, la valoració és bastant, jo crec que és bastant positiva per totes les colles. Jo crec que vaig quedar amb les ganes de les joves a Valls a poder veure algun Castell de Nou, l'estrena del Castell de Nou, però és que el domini del Pilar és insultant, i amb això i amb baixes que van tenir els castells al tronc, et han fet 2 castells de gamma alta de 8 i el Pilar de 7 full rat, justament amb un 3 de 8 que anirà sobre folre ja. I per la resta de colles, bueno, em sorprèn que la Vella hagi estrenat tant el Pilar de 6 i Vilafranca, bueno, ha tingut unes baixes i ha hagut de recuperar el Pilar de 6. Ara, a mi crec que és destacable sobretot els punts dels Pilars de mèrit que han hagut de ser de 6. Sí, jo crec que més tècnicament, parlaré jo una mica més del que vam parlar a la retransmissió, jo crec que aquesta diada el que fa és crear més germanor dins de la comunitat castellera, ja que ja és la primera diada on trobem totes les colles grans i vam veure un ambient a plaça bastant bo. Jo crec que les colles és veritat que no s'ajudaven entre si i tal, no sé què, però és un bon ambient a plaça. Nosaltres que vam estar a peu de plaça, el Lluc i jo, vam veure que era un bon ambient i era bastant bona diada. Biel? Jo, per no quedar-me en les colles grans, a mi qui m'agradaria destacar són els nens del Vendrell, que han fet la clàssica de 8 i el primer 3 de 8 de l'any, crec que consoliden el 4 de 8, em sembla que era la segona torre de 7, que es feien... Sí, jo diria que sí, segona, l'havien fet a la tercera, visual, l'havien fet a la visual. I, home, jo crec que és una colla que tinc ganes de que prosperi, faci bons castells, el 3 de 9, el 4 de 9... Han de venir a Vilanova. Sí. De fet amb el Chachi, quan el vaig entrevistar, deia això, que els nens, ostres, venien a Vilanova, que els havíem regalat una gran diada, i que al final són una colla en projecció. El Carles Cortés deia, bueno, no és l'única, si no és l'única, és la principal. Sí. Sí. Vull dir, quan parlem d'equips revelació al futbol, sí, se'n diuen molts, però n'hi ha un. És a dir, no n'hi ha més, no? I en aquest cas jo crec que els nens del Vendrell, els 2 últims anys, sobretot sota el lideratge del Kevin Prados, són la colla revelació, sense cap mena de dubte. Sí, jo crec que sí. I és això, jo és amb la colla amb la que millor gust me'n vaig de plaça diumenge. Sí, jo crec que diumenge... Perdó, Lluc. Diumenge no va semblar el primer 3 a 8 dels nens del Vendrell. No. I això és el que marca, que no va semblar el primer 3 a 8 de la temporada. Semblava molt més tranquil i molt ben executat, i això marca molt les sensacions que portes d'una colla a plaça. I que per mi no només és la que millor sensacions marxa a la plaça, sinó que tant la Vella com Vilafranca sonava un gamma extra que no ha arribat. Sí. Que és evident que Vilafranca, si no és la setmana que ve, serà l'altra, el tirarà, que Valls, si no és la setmana que ve, serà per Sant Joan, el tirarà, sigui el 5, sigui el 7, dèiem Pilar 8, no ho sé. Ja. Però vull dir que si algú ha marxat amb deures relatius, perquè no estem entrant a temporada on marxes amb deures dels llocs, són aquestes dues colles. I les joves, jo crec que el Castell de Nou ha d'arribar ja. Sí, perquè més, si et vols plantejar un gamma extra per Sant Joan, el Pilar de 7 full rat està molt bé, diguem-ne, treballar els folres, però al final els folres bons es treballen amb el 3 i el 4. Aquest dissabte al pati el faran, jo crec. Jo A la crec dia del pati és un cartell de luxe, el faran segur. Clar, però anem a parlar d'això. L'any passat, a la diada de colles campiones, Vilafranca ja estrenava games extra, ja veiem castells, diguéssim, d'un nivell més alt dels que hem vist aquest any. Sí, però... Aquest any, diumenge, Vilafranca descarrega el primer 4 de 9 de la temporada. Jo crec que... Quina lectura feu? Creieu que les colles més grans aquest any arriben en el mateix estat de forma de sempre? No, però jo crec que més que això ha sigut per la diada. Hem estat parlant a plaça i molts, tant el Manel Urbano, que van poder fer l'entrevista més, i altres gent de les colles que van parlar, ens va dir molt que al ser una diada, l'any passat va ser dissabte, per la tarda, aquest any va ser un diumenge pel matí, les colles no han pogut arrossegar tanta gent. Sí, és veritat que la Vella ens va dir que havien arrossegat 30 camises més que l'any passat, però és que Vilafranca ens adonàvem que havia arrossegat 50 camises menys que l'any passat. Llavors jo crec que això... Sí, el nivell pot ser més baix. Vilafranca va ser el primer 4-9 que descarregava la temporada. Però acabem de començar. Queda molta temporada. Sí, i un moment, analitzem la diada, pensem que les joves a Valls han de fer un castell de 7 aquesta diada l'any passat i el 4-8 te'l va carregar. O sigui, estem passant de que van fer 4-8 carregat, 3-8, no sé si un castell de 7, no sé si era el 5, no recordo mateix quin castell de 7 era, i acaben amb un Pilar de 6 suplent.
perquè no tenim totes les peces per fer això pila no de va fer 6. mal. Atenció, que avui les joves a Valls, amb baixes al tronc, no havent estrenat el 3-9 en folre d'Andorra. De fet, una torre 8 en folre d'entrada, que ja és millor castell que qualsevol de l'any passat, i l'únic castell igual que l'any passat que han fet és el 3-8, que és el pitjor castell d'aquest any i el millor de l'any passat en aquesta diada. Vull dir, hi ha llums i ombres en aquesta diada. La lectura general per les colles grans pot ser una. Nens al Vendrell pràcticament és la mateixa o inclús és una mica inferior perquè l'any passat ja havien fet el 3-8 i l'any passat el van estrenar i l'anterior no l'havien fet en cap moment. Però jo crec que la lectura és que la mitjana general de les colles d'aquesta diada ens portarà que tot va cap amunt. El que passa que hi ha casos particulars. Opino jo, no sé. Biel, tu penses que el fet de que l'any passat hi hagués concurs i aquest any no, en definitiva, que els anys de concurs, creus que són condicionants ja a aquestes alçades de la temporada? Sí, jo crec que sí, perquè et fa que t'hagis de plantejar castells molt més ràpid, perquè el concurs has d'arribar amb la feina feta. Però jo crec que el que comentàvem ara, el canvi de la diada de l'any passat a la d'aquest any, jo crec que el gust amb el que se'n van les colles és el mateix que el de l'any passat. Jo crec que el que canvia és el punt d'arribada. Jo crec que, per exemple, a Vilafranca potser avui no fa un gamma extra perquè el principal era descarregar el 4-9. L'any passat ja el tenien. Clar. Sí, l'any passat ja el tenien. Però Biel, no ho sé, ara mateix. No sé com analitzar-ho. Però en el tema de Vilafranca faltava el 4-9 descarregar-lo i anava abans que la torre de 9 o que un possible 5-9. I llavors ja s'han fixat, potser ja estaven desgastats. Tercera ronda, fer una torre de 9, un 5-9, és complicat. I sent el primer de l'any. Lluc, ens dones l'última opinió i tanquem aquest bloc. Sí, per mi hi ha dos punts clars. Sobre això del concurs, el que et fa, i crec que m'ho comentava el Chachi, que al final el concurs obliga les colles a arribar amb una cartera molt àmplia, perquè no saps què passarà al concurs. L'any de no concurs és l'any que normalment veiem estrenes finals, 3 de 9 sense folre, pila de 9, perquè les colles poden plantejar uns objectius a llarg termini. Per tant, anant. I una altra cosa molt ràpida, que és que el nivell mitjà ha pujat molt i veurem què passa aquest any amb el nivell alt. Si les colles mitjanes han crescut molt, veurem què passa amb les de gamma. Unai? Deixa'm dir molt breument, perquè crec que vols canviar de bloc, discrepo una mica amb el que diu de que sí que canvia a les planificacions de la temporada, al concurs. Jo només vull dir que Castells de Vilafranca l'any passat va fer el 3-10 en 3 d'agost a la Dia de les Neus. Aquest any s'ha plantejat el 3-10 i el té marcat en vermell per el Memorial Pepe Rodríguez a Sitges, que és una setmana abans de les Neus, i qui sap si les Neus et pot portar el Castell de Déu i una estrena més, o 2 Castells de Déu, que hi ha hagut algun rumor, no ho sé si serà així, però que els objectius van inclús abans, perquè els objectius finals de temporada són superiors als de l'any passat, que ja és una bestialitat. No sé si... Biel, algú dir? No, bueno, amb això de l'Unai jo no acabo d'estar d'acord, però bueno... Acabarem discutits, No, però jo era sobretot... Perdó. Jo era sobretot dir això, que crec que avui, sobretot en clau Vilafranca i millor la Vella, per exemple, el tema del Pilar venia que sigui el primer Pilar de 6 de la temporada. Sí. I no haver fet el 4-9 abans. Jo crec que és el que canvia. Vale, anem a moure'ns de bloc. Hem analitzat una mica l'actualitat, diguéssim, de les colles més grans, sobretot les que van participar a la Diada de Colles Campiones, però anem a traslladar-nos aquí, a la comarca. Anem a analitzar, sobretot, aquest duel que sembla que s'està començant a gestar i que ja està passant a una altra fase, Bordegassos Jove de Sitges. En primer lloc, els bordegassos de Vilanova busquen anar més enllà del primer 4-8 descarregat postpandèmia que vam fer a la Fragata, a Sitges, el qual aquesta temporada ja s'ha aprovat, es va aprovar per Sant Jordi al mes d'abril, però va quedar en intent desmuntat. La idea, si tot va bé, és portar-lo a plaça el dissabte 14 de juny a la Grallada i qui sap, si les proves van bé, toquem fusta, acompanyat de la Torre de Set. Per altra banda, la colla de la Blanca Subur, la Jove de Sitges, ha irromput amb bastanta força aquests primers mesos perquè aquí estem, al maig, perquè això va ser el maig. Sí, va ser el maig. Han descarregat ja el 4-8. El seu castell límit, de moment, al quilòmetre 0. Sí, el carro gros, a Valls, no? Sí. El carro gros més matiner de la seva història, el desè que han descarregat i el primer descarregat fora de casa sense comptar Ribes.
Vosaltres penseu que aquests intents tan matiners de 4 de 8 dels Bordegassos i de la Jove de Sitges ens indiquen que les dues colles passen per un gran moment i que veurem castells superiors, o que és una continuació, diguéssim, del projecte de la temporada passada? Que les colles busquen fer el 4 de 8 i quedar-se aquí i rodar-lo. Això no és qui comença, sinó qui acaba, com acaba. És evident que la mà social dels Bordegassos és molt més gran que la de Sitges, i a nivell de potencial també, és a dir, la ciutat és molt més gran que Sitges, no? Més enllà o sigui, intentaré parlar objectiu, perquè al final soc dels Bordegassos, però vull dir, un periodista intenta per objectivament, no? Però vull dir que al final això passa molt a Twitter, que colles petites diuen, ja hem fet el 5 de 7 al mes de maig, vale, felicitats, protestaràs del maig fins al novembre fent el 5 de 7, felicitats. Ara, Bordegassos pot trigar més a fer el 4 de 8, però estic seguríssim que les aspiracions de Bordegassos són molt més grans que les de la Jove de Sitges, per molt que hagin aconseguit el 4 de 8. I que no només Bordegassos no només estan provant el 4 de 8 assaig, hi ha hagut rumors, no sé que Bordegassos però ja estan provant també la Torre, estan provant el 3, estan tocant el 5, jo crec que Sí. Sitges va dir, l'any passat no vam poder fer això, ens ho van plantar a la nostra cara, anem a treballar, també jo crec que és molt bo que a la mateixa Garraf, a la mateixa comarca, el Garraf, hi hagi dos colles amb un nivell, anem a dir, similar, perquè actualment és molt similar. Semblant, és molt semblant, sí. Jo crec que dona potencial a que les dues colles, amb el bon sentit de la paraula, es piquin entre si perquè puguin anar creixent les dues. I així trobem que les dues colles estan creixent alhora i facin castells similars. Hi ha relació aquí? El fet de que Bordegassos l'any passat fes el 4 de 8 ha suposat un augment de la motivació de la jove? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que en aquest cas la jove de Sitges ha jugat una carta molt millor que els Bordegassos. Seré contundent aquí i ja està. Soc vilanoví però vull ser contundent en aquest cas. Jo crec que la jove de Sitges en aquest cas ha jugat una carta excel·lentment, que és la carta de dir aprofitem aquesta rivalitat, la potenciem, perquè aquesta rivalitat fa 5 anys era més ens mirem a la distància, i han potenciat molt aquesta rivalitat, han creat una rivalitat, no vull dir ni més sana ni menys sana, sinó una rivalitat molt més forta, l'han fomentat molt més entre els castellers del seu poble i gent del municipi, i crec que la Jove de Sitges ha jugat molt bé aquesta carta. Què passa? Que els Bordegassos jo crec que han volgut mantenir-se més a la distància, vull dir, nosaltres anem a la nostra, jo crec que era. Els Bordegassos deien, no, nosaltres anem a la nostra, que facin el que vulguin i tal. I la Jove de Sitges mirava molt als Bordegassos, no se'ls mirava de roi, se'ls mirava de cara. I crec que aquí la Jove de Sitges, mentalment, psicològicament i motivacionalment, ha jugat molt bé la carta de dir, anem a ser millors que ells. I mira, el mes de maig eren un 4-8 descarregat, quan mai l'havien descarregat abans de Sant Pere. Jo li vull preguntar al Biel, de fet. Tu creus que a Bordegassos, ara que la Jove de Sitges ja ha fet el 4 de 8, creus que està treballant, diguéssim, amb la mateixa estratègia o amb les mateixes ganes, ràbia, digueu-li com vulgueu, que ho fa la Jove de Sitges quan tu li fas el 4 de 8 a la fregata? O penses que Bordegassos ha decidit no, nosaltres ens és igual el que facin, anem a fer nosaltres la nostra feina? Jo crec que no el treballes amb més ràbia. Tens ganes de descarregar-lo tu també, però les tenies abans que ells el fessin. Si no, no el proves a Sant Jordi. Jo el que crec és això. Serveix com a motivació? Sí. Però és el que deia el Lluc. No és com comença, és com acaba. Molt bé, has fet el 4 de 8 al mes de maig. Consolida'l. Els Bordegassos l'any passat el vam fer. A Sitges el vam fer al mes de setembre i només n'hem fet un. Jo el que vull és que i a mi el que m'agrada el castell que es consolidi, que el tornin a fer. Clar. No és fer-lo el mes de maig, molt bé, està molt bé, felicitats. Però tornen a fer, consolida el castell, creix. El punt claríssim és que dissabte la Jove de Sitges va arrossegar molt poques camises. Sí. A l'Arbós va fer un 3 de 7, un 4 de 7 i un 5 de 6. Venies a fer la millor diada de la teva història fora de casa i passes a fer 3, 4 de 7, 5 de 6. Això fa mal, però els Bordegassos hi ha hagut diades que també els ha costat. Què passa? Que quan als Bordegassos els hi costa, et fan 3 castells de 7 o Sant Boi amb el 5 de 7. Sí. Clar, la Jove de Sitges, quan els hi costa arrossegar camises, estan de fer un castell de 6, sí o sí. A mi em dóna la sensació de que la Jove de Sitges es mou una mica a contrastos. És a dir, fa 2 setmanes o 3 setmanes et descarreguen un 4 de 8 a Valls, aquesta setmana, el dissabte dia 7, et fan un 3 i un 4 de 7 i un 5 de 6,
amb poquíssimes camises i la setmana que ve diuen que volen tornar-hi amb el 4 de 8 a Tarragona. És la quantitat contra la qualitat. La jove de Sitges, al tronc, té una qualitat que si tinguéssim 300 persones com aquests que tenen tan bons, la jove de Sitges seria de les millors colles del món casteller. Què passa? Que els bordegassos tenen la quantitat i es poden permetre castells molt amples i la qualitat no és tan bona perquè són castellers menys experimentats i menys tecnificats, ara, pel meu gust. Rapidíssim, vull una opinió del Biel i una altra del Pol i us faig una última pregunta. És el que anava a dir. Què és millor? Fer-te un 4 de 8 i a la dia següent fas un 5 de 6 pràcticament sense gent, o que no et surti el 4 de 8, però al Vendrell els bordegassos van arrossegar moltíssimes camises. A Sant Boi vam poder fer el 5 de 7. L'altre dia a Vilafranca actuem, fem el 7 de 7, fem el 4 de 7 amb l'agulla, fem un 4 de 7 petit. El 7 de 7 portes 3 aquest any i l'any passat no l'havies fet encara. Vull dir, a nivell de castells, potser la jove de Sitges està per sobre. Però també has de mirar a nivell gent, a nivell massa social. Clar, a nivell massa social, Bordegassos ara mateix està molt per sobre de la jove de Sitges. Molt per sobre que l'any passat. Clar, llavors és el que prefereixis. Uns han progressat a nivell castells, els altres han millor a nivell massa social. A final de temporada jo crec que al final serà millor tenir més massa social que haver fet millors castells al mes de maig. Veurem com evoluciona la temporada, Vale, donem per tancat aquest tema, vale? Perquè anem una mica justos de temps i hem d'apretar l'accelerador. Anem a parlar d'altra colla de la comarca en actiu. Amb activitat habitual, no? Perquè al final a la plaça... Sí. Perquè també existeixen els castellers de les Roquetes, però això és un meló que obrirem d'aquí poc. Algun dia obrirem, sí. Perquè tindrem temps de parlar-ne. Però bueno, aprofitarem que tenim aquí el Pol Martínez, casteller de la colla covellenca, dels castellers del Foix. Heu fet ja els primers castells de 6 pisos i ara suposo que busqueu fer com la temporada passada i ampliar la gamma. De moment, aquest dissabte ja, a la diada de primavera, els de la camisa turquesa heu descarregat el 4 de 7 més matiner de la vostra història, el primer a casa. Creus que aquest castell el començarem a veure més sovint, que té futur, que té rodatge, que té marge, i quin és el següent pas que heu de fer com a colla? Què és el que heu d'anar a atacar ara? Sí, bueno, nosaltres és una... Això que vam fer el 400 més matiner de la nostra història, jo crec que va ser, ho vam estar parlant l'altre dia, quan vam acabar la diada amb la tècnica, no va ser un objectiu de temporada, a principi de temporada farem el 4-7 aquí, sinó va ser més un objectiu que ens vam posar la temporada passada amb la rivalitat que vam tindre amb Viladecans, perquè la diada de primavera per nosaltres no era una diada tan important i el fet de tindre aquesta rivalitat amb Viladecans l'any passat ens va fer, tenim diada amb Viladecans a casa, anem a plantar el 4-7 i sobre el primer 4-7 que descarreguem a casa. No havíem descarregat mai un 4-7 a casa i jo crec que el que estem buscant ara mateix és consolidar aquest 4-7, fer més castells i qui sap si poder posar una agulla al mig o anar més a pel 3-7 encara, abans que l'agulla, però... Home, jo crec que el pas següent hauria de ser el 3. Sí, estem treballant... El pas natural és el 3. Sí, a casa, a assajos estem treballant amb el 4, estem treballant el 3... I el tema és que el 4 amb l'agulla és introduir la gent del Pilar. Deixa'm dir, aquí heu jugat, crec que Foix ha jugat molt bé la carta, no? De crear una rivalitat, crec que és una rivalitat molt menys, poc necessària comparat amb la rivalitat de jugar a Sitges Bordegassos, perquè la tradició de rivalitat entre una ciutat i l'altra no té cap tipus de sentit. Són diferents. Simplement va ser per uns objectius. Sí, va ser per objectius. Però no ho veig necessari, però crec que ha ajudat. Ha motivat a la colla a fer-ho com va fer la jove de Sitges. I més que això va ser... Acaba ràpid, Pol? Sí, vam voler fer el 4-7 a casa i no és una rivalitat a partir d'ara començarem a tindre rivalitat totes les temporades, no, ha sigut més de... És més cap a vosaltres. Sí, ha sigut motivació. Més que rivalitat, ha sigut motivació nostra. Doncs ara que ja hem analitzat una mica l'actualitat, com ha començat la temporada i l'estat en què estan les 3 colles de la comarca, ja hem parlat de tot, però no hem dit res. Els vostres experts de confiança han llançat ja a l'aire les seves prediccions i els seus anàlisis, i si voleu saber com acaba tot plegat, sobretot aquest duel de Bordegassos i la jove, que a mi em té bastant enganxat, ja sabeu, seguiu-nos a xarxes, estigueu ben atents, que a l'intent vàlid us enterareu absolutament de tot. Marco, tanquem la tertúlia, merci per haver-la dirigit, ens veiem al proper programa. Biel, què toca ara? Ara ha arribat el moment de presentar les 2 seccions d'aquest programa. La primera la farà el Pol Martínez, així que... Ja el tenim preparat, en res es posa.
la 100.4 també parlem de castells. Cada dimarts a Canal Blau Ràdio, Intent Bar. Bon dia, Pol. Preparat per començar aquesta aventura de la teva secció a Intent Vàlid? Moltes ganes de començar i cada setmana portar aquesta secció de les seccions que portaré jo. Sí, el Pol cada setmana ens portarà un contingut diferent relacionat amb el món casteller. Tècnica, històries, curiositat... Però avui què ens portes, Pol? Avui he volgut deixar les històries, la tècnica i aquestes curiositats més a banda i he volgut preparar una cosa més d'aquestes revistes que ens agraden a nosaltres, no? Revistes de corazón, una mica de... Sí. I he preparat un horòscop, però no un horòscop normal, sinó l'horòscop casteller de la diada de Colles Campiones, ja que vam tindre diumenge aquesta diada. Perfecte. Una mica això. Sí, jo què sé, Àries. Tal. Sí. Ara veurem. Doncs endavant Esteu amb preparats? l'horòscop casteller del 10 de juny. Preparats, perquè us agrada o no, avui els astres van amb camisa. Àries. Tens l'energia d'un terç de les joves després del segon cafè, però et penses que salvaràs totes les carregades amb actitud. Però recorda, l'actitud no fa milagres si tens el peu fora de regla. Taure. Com els nens al Vendrell, no et mous del lloc ni que t'ho diguin 3 cops. La tradició et pesa, més que la faixa doble. Avui només et quedaràs content si hi ha un pil al balcó, birra al final o una victòria moral pel qualsevol motiu random. Bessons. Avui faràs veure que t'estimes totes les colles per igual, però en el fons ja tens clar amb qui et quedaràs a dinar després de la diada i amb qui no et quedaries ni fer una pinya del pil a caminat. No cal fingir, et tenim calat. Cranc. Avui plores amb cada aleta, sigui de qui sigui. Tens l'ànima d'un folre de la vella. Sembla que no et mous, però veus fortíssim per dins. Recorda dietar-te que entre emoció i emoció, però fes-ho amb aigua, no amb cervesa, que et coneixem. Lleó. Vull sortir a totes les fotos, pujar al tronc, fer el pilar al final i, si pot ser, presentar la diada amb el micròfon. Ets com el cap de colla de Vilafranca. Impossible no veure't. Però potser avui toca deixar l'ego que faci un peu enrere. Verge. T'has passat tota la setmana mirant vídeos, estudiant estructures i criticant els peus d'altres colles. Ets com aquella de tècnica que vol que la regla estigui alineada amb el nord magnètic. Avui et faran patir, i molt. Balança. Tens el cor dividit entre l'elegància d'un 5 ben parat i la salvatjada d'un intent desmuntat amb ovació inclosa. No et decidiràs, però et sentiràs superior pensant que entens totes les colles millor que ningú. Escorpí. Avui vens carregat d'atenció, com un baix d'un castell folrat al tercer intent. Si algú et mira malament, ja t'estàs fent la pel·lícula del segle. Relaxa't, que ni les colles rivals pensen tant en tu com tu et penses. Ui, m'he perdut ara. Sagitari. Sagitari. Vols animar tothom, canalla inclosa, mentre balles a la pinya i crides consignes motivadores. Ets com aquest de les animacions del micro dels Verds, hiperactiu i empipador, però insubstituïble. I sí, tothom et critica quan marxes. Capricorn. Estàs preocupat perquè no saps si el 3 de 10 net s'estrenarà abans que el 2 de 10 amb folre, manies i puntals. Però tranquil, ningú sap què passarà realment a la diada, ni el jurat que puntua el concurs. Tu segueix fent notes i fulls d'avaluació que algú t'ho agrairà algun dia. Aquari. Vols canviar-ho tot, que les colles es barregin, que els pilars es facin girant i que l'animació la faci un DJ. Ets el clàssic visionari que la resta mira amb escepticisme, però després acaben tots a la teva festa. Típic universitari. Sí. I per acabar, peixos. Has somiat que totes les colles carregaven el mateix castell alhora i acabaven abraçades. Desperta, que això és la diada de colles campiones, no una pel·li de Pixar. Ara bé, el teu somni potser val més que tot el de la plaça junta. I acabo aquí amb una frase per tancar aquesta sessió i dient que ens veiem la setmana que ve amb una altra secció. Fins llavors, sigueu feliços, sigueu castellers i no us oblideu mai de consultar l'horòscop casteller. Doncs moltes gràcies, Pol. Per a qui li interessi, jo sóc sagitari, però la veritat no soc gens hiperactiu, ni empipador, ni animo a ningú, perquè no estic ni animat jo mateix. Deixa'm dir que jo sóc cranc. Jo també. I crec que sí que ploro per bastants castells. Això segur. Jo, de fet, també. Això segur. La fregata és present. Sí. I ara ja passem amb la secció del Lluc Montcada. I tant. Amb moltes ganes.
Benvingut al podcast de l'Intent Ballet, Lluc Moncada. Bon dia, camarades. El Lluc cada setmana ens anirà portant una secció diferent, que més o menys anirem descobrint cada setmana. Aquesta setmana què ens portes, Lluc? Avui, com era el primer dia, he volgut entrar el que vendria a ser per la porta gran. I ho faré dedicant una cançó a aquells personatges del món casteller que han patit tant durant aquesta aturada invernal. Aquells que porten mesos sense saber què penjar a Instagram. Aquells personatges que desitjarien que tot l'any fos novembre. Fos de juny a novembre. Música, maestro! Va per vosaltres, tronquetis! Aquest any sí em tocarà fer el 5 o potser fer la torre. Qui sap si el 3 o potser cau un 9 o un pilar de mèrit. Podré fardar i cridar amb orgull a la foto de turno i caminar per la pinya com si en lloc de caps hi hagués suro. Què passarà? Quines caigudes hi haurà? És la meva temporada. I al baixar a ple pulmó cantar aquesta melodia. Lo, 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 lo. M'enfadaré si a una prova no hi vaig i puja un novato. Les broncaré i cridaré ben fort, puntes endins, cul enfora. I si em dius fer de crossa diré, ai no puc, tinc l'ebola. Que a mi la pinya només n'hi veuràs per fer posto a l'Insta. Què passarà? Quines caigudes hi haurà? És la meva temporada. I al baixar a ple pulmó cantar aquesta melodia. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. De terç, de quin, de segon o de quart, jo el que vull és pujar. Pobre de tu, que d'agulla o de vent em faci suar la camisa. Demanaré per festa major fer el pilar de la plaça. I que es fixi en mi i amb lo fort que estic la noia que m'agrada. Què passarà? Quines caigudes hi haurà? És la meva temporada. I al baixar a ple pulmó cantar aquesta melodia. Lo, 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 Ei, mare de Déu, quina eufòria, per favor. Lluc, espectacular, espectacular. Bueno, això no sé com es podrà superar, nois? Moltes gràcies, Lluc. Ens retrobem al pròxim programa i aviam si ets capaç de superar tal moment que hem viscut avui. No, jo després d'això deixaria el programa aquí. Jo crec que sí. ja no hi ha res més a dir. Aviam. No podem anar ni més amunt ni més avall, ja. Jo crec que les coses més de broma i de risa les deixem aquí, però jo crec que informem una mica els nostres oients de les diades que hi ha el proper cap de setmana. Anem a fer un repàs ràpid. Fem un repàs ràpid i acabem el programa, que ja va sent hora que ens apropem a l'horeta del programa. Moltes gràcies, Lluc. A vosaltres. I comencem el repàs de les diades castelleres del cap de setmana que ve, dient que els castellers covellencs atravessen la frontera i obren el cap de setmana amb els de Castells a Andorra.
Actuaran a les 12 del migdia la Diada d'Escaldes en Gordany, els Castellers del Foix i els Castellers d'Andorra. Seguim amb l'aniversari dels Escardats a l'Eixample, que actuaran al Centre Cultural de la Model a les 5 de la tarda amb Castellers de Badalona, els Micacos, els Castellers del Baix Montseny i la Colla Castellera de Figueres. Dissabte 14 a les 6 de la tarda, Diada de la Grallada de Vilanova i la Geltrú. A la plaça de les Cols hi actuaran els bordegassos de Vilanova, els Castellers de Sant Cugat i els Castellers de la Vila de Gràcia. Recordeu que aquesta diada es podrà veure en directe i en exclusiva pel canal d'Intent Vàlid amb imatge. Exacte. Al YouTube dissabte també tenim a les 6 de la tarda, diríem que el plat gros de la jornada, la commemoració de la primera diada de la història de Tarragona, organitzada pels xiquets de Tarragona, on hi actuarà la Colla Vella. Serà a la plaça del Fòrum. I no ens movem de dissabte ni de commemoracions perquè a Valls a les 6 tenim la Diada del Pati, on la colla anfitriona, la colla joves dels xiquets de Valls, recordarà la primera actuació castellera de la història amb els Castellers de Barcelona, els Castellers de Sants, els Minyons de Terrassa i els Moxiganguers d'Igualada. No ens movem de les 6 de la tarda i tornem a Tarragona, però aquest cop al local de la Jove, a la plaça del Rei, on s'hi farà la diada del local amb els Liles, la Jove de Tarragona, els nens del Vendrell i els xiquets de Reus. Durant tot el cap de setmana hi haurà trobada de les colles de l'Eix a Lleida. Les colles participants són l'Amfitriona, els Castellers de Lleida, Marrecs de Salt, Sagals d'Osona i Tirallongues de Manresa. I tanquem el repàs setmanal de la setmana del cap de setmana amb la Diada dels Quatre Fuets a Berga. A les 12 del migdia de diumenge es trobaran els Capgrossos a Mataró, els Castells de Vilafranca i la colla de la ciutat de Berga, a la plaça Sant Pere de Berga. Fins aquí el programa d'avui, no, Junqui? Sí, jo molt content, la veritat. Tenim Sí. el convidat que hem tingut al principi del programa que ens ha demanat, si us plau, que ha de fer una intervenció perquè s'ha quedat amb ganes de, no sé si diu, corregir alguna Sí, cosa. no, volia fer un incís, una correcció, que a les preguntes que el Janqui m'ha fet, me l'has fet molt ràpid, tio, i tenia aquí l'Unai davant, que he dit referent casteller l'Unai, m'ha eclipsat, que és la Dakota, realment, que és ma mare, gràcies per tot, guapa, que no... però que ets tu la meva referent. Doncs Vale, pues, espero que el referent radiofònic sigui jo, Sí. en tot cas. Exacte. Tenim, bueno, gràcies a tothom per haver-nos seguit, a tots els oients, ens retrobem la setmana que ve, com sempre serà, però al final del programa sempre acabarem amb una pregunta al convidat de cada setmana. Sí, per tu, Safon, Intent Vàlid és... Hòstia, a veure... ho vols en una paraula o en dos? En una, Garraf. En dos? En dos, puta Sitges!